Junts per Catalunya Esponellà va presentar la seva candidatura oficialment davant la ciutadania en un acte al local social del municipi aquest dijous al vespre. D'aquesta manera, l'equip encapçalat per Maria Àngels Massafont donava el tret de sortida a la campanya electoral, una campanya que se centrarà en l'anomenat Porta a Porta, en el que presentaran en persona el seu programa electoral a tots els habitants del municipi. El seu programa inclou punts com fer una revisió del Pla d'Ordenació Urbanístic Municipal o fer un casal d'avis en un espai com l'antic Ajuntament. La cap de llista assegura que incidiran en totes les àrees que afecten el municipi. Intentarem atacar-los a tots, des del món d'educació, des del món de serveis, des del món de l'agricultura, des de l'urbanístic. Els volem abarcar una miqueta tots i tots volem deixar una pinzellada per veure quin és el nostre projecte de futur que voldríem fer. L'acte de presentació de la llista va començar amb unes paraules d'agraïment cap al fins ara alcalde d'Esponellà, Joan Ferrés, que deixa la primera línia de la política municipal, tot i que es manté a la llista com a mostra de suport. A banda de Maria Àngels Massafont, també es van presentar tots els integrants de la llista electoral.